Les intervencions d'alguns grups, que no són novedors, de l'extrema dreta, a mi em recorden més el Ku Klux Klan que Martin Luther King. Oh my God! I en la història s'ha de saber si estàs al costat del Ku Klux Klan o estàs al costat de Martin Luther King. Crec que la majoria de la cambra som en la defensa dels drets fonamentals de totes les persones. Què és el que distingeix la societat basada en els valors de la il·lustració, del progrés i de la democràcia i dels drets humans consagrats el 1948 després de la barbària nazi? La desqualificació dels grups religiosos, ètnics, lingüístics, és el que explicava els pogroms. Avui alguns, en lloc de parlar de jueus, ens parlen de musulmans. Però és la mateixa lògica dels pogroms, és la mateixa lògica que va dur a Europa que l'Holocaust es produís. Per tant, efectivament, consellera, són persones. I finalment, a mi em sobta molt que en el debat sobre la immigració i de la pressió que els serveis públics reben fruit del canvi demogràfic que hem viscut en aquests darrers 25 anys, els dos grups de l'extrema dreta... Bé, el senyor Campuzano ens parlava del Ku Klux Klan a Suara. Aquí els únics que s'encaputxen, en aquest cas per destrossar les seus d'Aliança Catalana i agredir la nostra militància, són els d'aquesta bancada. Per tant, lliçons de democràcia, les justes. Diu la síndica que la meitat dels menors tutelats es podria evitar fent un treball preventiu amb la família, segurament. I l'altra meitat es podria evitar retornant els menors immigrants no acompanyats als seus pares, perquè els contribuents catalans ja tenim prou penes i treballs per pujar els nostres fills, com per haver d'assumir la manutenció, les ulleres, les colònies o el mòbil de qui en connivència amb els seus progenitors ha ideat un pla per estafar el sistema. Parlava també de l'augment exponencial de les agressions sexuals a tota Europa. Hongria i Eslovàquia no són a Europa perquè allà no augmenten les agressions sexuals. De fet, tenen un índex d'agressions sexuals 25 vegades inferior al de Catalunya. Potser el fet que són països profundament restrictius amb la immigració hi té alguna cosa a veure. Deia la síndica que no podem normalitzar que hi hagi 7.700 persones sense llar a Catalunya. Totalment d'acord. Un no pot evitar preguntar-se com és que al país del volem acollir hi ha 7.700 persones visquent al carrer. Com és que no han trobat cap acollidor del PSC, d'Esquerra, de Junts, dels Comuns o de la CUP que els aixoplugui a casa seva? Realment és incomprensible. Finalment ha parlat de justícia juvenil i de justícia restaurativa. Quina justícia juvenil? La que deixa impunes agressions, violacions o assassinats perquè l'autor té 13 o 14 anys? La que sota grans eslògans imposa penes mínimes que fomenten la reincidència delictiva i generen indefensió a les víctimes? I quan parla de justícia restaurativa, a què es refereix? Els casos en què s'han rebut trucades per part de l'administració perquè es retiressin denúncies contra els menors no acompanyats que la Generalitat tutela? Nosaltres creiem en la justícia punitiva, que castiga a qui comet un crim o un delicte i allibera i dignifica a qui pateix la delinqüència i la criminalitat. I això serveix tant per homes com per dones. Qui la fa l'ha de pagar, i no a residències o albergs, com proposa la síndica, no, a la presó. Tanta empatia amb qui roba, agredeix o assassina i tan poca amb les víctimes. Realment vergonyós. I finalment, en nom del grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar, té la paraula el diputat...